Gazzara, rebombori amb què una colla de gent comparteix la seva alegria. Netaixera com a xaira, no? Xaira i beneu el kefir a min el qisas. Compartim cultura i vocacions. Netaixera amb ihtimamatina wa hiwayatina. Compartim receptes, sabors i sabers. بل نتشارك وبغزارة أشياء أخرى. Descobreix tot allò que compartim. اكتشف الجذور العربية الكامنة بداخلك.